Així curiós era el cas dels Cavallers del Crist en l'Agonia. Com evidentment diu el seu nom, Cavallers, són una germandat formada tota d'homes. Pues ara tenim la filial, la que formaren les dones. Evidentment, també les dones volien, en esta llum novedosa de la setmanal Sirenya en l'any 56, també van voler seguir el seu exemple i van voler fundar una cofradia exclusivament de dones, en la qual també hi haguera alguns aspectes similars, el silenci, l'austeritat, l'anda sense flors, la imatge senzilla, no es reparteixen caramels, i en este cas és la imatge de Maria, Mare de l'Església. Poden intuir ja que la besta té el mateix disseny, però canvia radicalment el color, i és dins d'aixòs tons, però en blau. Ahí està el detall dels ulls d'esta penitent, observant el desenvolupar de la processó. Així és, com molt bé deies, és un pas de l'any 87, la primera vegada que van processionar l'obra de l'escultor José Estupinyà Ribes. Una obra, una imatge que quizá pronte no veurem desfilant per Alzira. Curiós, perquè hi ha ara pues, un comentari, hi ha una intenció de que aquesta imatge no vagi a agenollar. Si et dones compte, la imatge va a agenollar, estaria enfocat directament a la creu i se pensa que Maria no estava engenollar, no estava a derrotar als peus de la creu. I algunes de les membres d'esta cofradia han proposat, al complir els 25 anys de la seva formació, de fer una altra imatge de Maria Mare, de fer una imatge en la qual Maria estiga plantada, estiga sencera. És dir, facin una imatge o una altra, lo important és que el seu esperit continua avant. Així estan enmig d'Alzira, acompanyant a la Mare de Déu, com a dona que era, i elles com a dones també, estiguen tan al peu de les creus dels seus fills, dels seus homes i de tantes persones, no? La figura de la mare tan important en la vida dels fills. Pues elles, en una imatge a genollar o en una imatge plantar, que quizá estrenaran pronte, continuaran alientant a totes les mares d'Alzira, de tot el món, a que estiguen ahí fermes, estiguen fortes en els seus dolors i en les seues creus de cada dia. Germandat de Maria Mare, que, al igual que els seus germans Cavallers de Crist crucificat en l'agonia, també fan eixe vot de silenci al llarg d'este acte d'avui de divendres sant. Un dato curiós, contemplem en estos moments, hem vist l'estandard de les festes de barris i partides d'Alzira i processionant en el pas del poble, que antigament anava presidit per tot l'Ajuntament en pleno. Avui contemplem els representants de les 22 festes que té la ciutat d'Alzira, a part de les dos processionals. 22 festes de barris dedicades a Sant Roc, a Sant Francesc, en l'Alquerieta, la Mare de Déu dels Àngels, de les partides també, la Mare de Déu del Roser, i acompanyen esta imatge que no té confraria. És, com diu el seu nom, el pas del poble, el pas de tots. És la cumbre, el centre de la Setmana Santa. Crist crucificat en Maria, Maria Magdalena i Sant Joan als seus peus. La música ha disminuït per un espontani que ha cantat un cant. Hem vist una música, estàvem sentint-ho, sí, semblava que sonava com una espècie de motet. Una saeta, un motet, perquè una saeta no pareixia més bé un motet. Ens ha sorprès a l'equip, perquè realment no ho esperàvem. Hem sentit, mentre se sentia en la marxa processional, la veu d'un espontani. I veiem mentre la meravella d'este pas de Crist crucificat, el pas del poble, que ve acompanyat
com explicàvem, per els membres de festes... Exacte, 22 presidents de les festes de barris i partides d'Alzira. Quin gest més bonic. És un gest nou d'est any que acompanya i dona més plenitud, com si diguérem, a la processó, ja que representa el poble. També les nostres festes populars de durant tot l'any representen a la ciutadania, representen a cada barri, a cada devoció, i allí davant estan aquests presidents i darrere de l'anda tindrem a la presidenta de les festes de barris i partides d'Alzira. El pas del poble que tampoc va escapar l'any 82, l'any de la pantanada, l'aigua, aquella aigua tan devastadora, va fer molt de mal en este grup escultòric, però que ràpidament, com no podia ser d'una altra manera, els alzirencs es van afanyar en que tornara a lluir com Déu mana pels carrers de la ciutat. La policia municipal d'Alzira. Este pas del poble. Una custòdia que es du amb molt d'orgull, com estàvem veient en eixe rostre. I ara sí, la presidència d'este pas, la presidenta que es dona en este cas, Txelo, de la Junta de totes les festes de barris i partides, la coordinadora. Una ciutat molt festera. Alzira, 22 festes de barris, 2 festes patronals, falles, Setmana Santa... Pregunta, hi ha algun cap de setmana que no teniu festa? algun que altre ja. També representants de la Junta d'Hermandats i Cofradies acompanyen este pas del poble. 4 membres de la Junta de Germandats i Cofradies.